Les primàries a les municipals van més enllà de la construcció d'una llista única. És una proposta regeneradora que pretén posar en valor el capital polític de la ciutadania catalana. S'hi pot presentar qui vulgui, tant si és representant d'un partit polític com si no és. Entre tots els que participin de la votació es farà una llista amb la gent més votada, que és la que es presentarà a les eleccions al municipi. Quan els partits i la societat civil hem anat junts. L'1 d'octubre vam guanyar tant estratègicament com políticament perquè els partits i la societat civil vam treballar junts. Un procés de primàries faria que tant els uns com els altres treballessin junts. Des de l'1 d'octubre no hi ha hagut una crítica constructiva del per què no vam implementar la República Catalana degut a la repressió que estem vivint. La situació actual és absolutament excepcional i si no ens posicionem amb una proposta regeneradora, els partits tendiran a perpetuar l'estatu quo. Perquè la República ha de tenir una presència immediata a tots els municipis i perquè si no s'assoleix la majoria absoluta per part de cap bloc, partit o coalició, s'adjudica l'alcaldia automàticament a la llista més votada. La concentració de vot és indispensable per garantir una alcaldia independentista. Assegura ser la llista més votada a molts municipis i permet posicionar-se com a vot útil. Projectarem un vídeo de la presentació de l'Adrià Alsina, de Primàries per la República, que fins fa uns dies era membre del secretariat nacional de l'ANC i ara candidat a Primàries Barcelona. El va fer per la primera convenció republicana el juliol passat a Granollers, on es demostra el poder de les primàries obertes, el que pot arribar a passar. Davant vídeo. Ja estem acabant, però abans d'acabar jo volia presentar-vos una persona. En negre, a veure si funciona abans. Sí que funciona. Veieu una noia aquí a l'esquerra, a la meva esquerra, a la vostra dreta? Es diu Alexandria. Àlex, pels amics. És hispana, de família humil. Treballa en un bar, en una taqueria del centre de Manhattan. Però viu al barri de Queens. L'Alexandria, com molta altra gent del seu voltant, té una gran preocupació. I és que no sé si ho sabeu, però als Estats Units la sanitat no és universal, no és gratuïta. Per tant, si ara estiguéssim als Estats Units i algú ara sortint d'aquí es trenqués una cama i hagués d'anar a l'hospital, al cap d'un parell de dies, quan sortís de l'hospital, es trobaria una factura d'entre 5.000 i 10.000 dòlars fàcilment. Com us podeu imaginar, això és un dels grans problemes de la classe mitjana als Estats Units. L'Alexandria deia, ostres, a mi m'agradaria que això es resolgués. I pensa, ostres, segurament hauria de votar demòcrata, no? Però clar, és que quan analitzes, aquest senyor es va presentar a les eleccions prometent sanitat assequible per tothom. I al cap de dos mandats havia fet unes reformes, havia canviat alguna coseta, però la sanitat seguia sent caríssima, segueix sent caríssima i inabastable per la majoria. Aquest altre senyor, també us sonarà, també es va presentar a les eleccions prometent sanitat assequible per tothom. I al cap de dos mandats i un impeachment,
potser havia passat molt de temps tocant el saxo, potser havia passat massa temps amb les becàries. La qüestió és que de reforma res. Però és que podem seguir. Aquest senyor es va presentar també a les eleccions el 1977 prometent sanitat gratuïta per tothom. I al final del seu mandat, res. Però és que aquest altre senyor, i aquí ja pels que som millennials i hem de buscar les fotos, aquest senyor es deia Ford, Gerald Ford. El fotut d'aquest senyor és que a més era republicà i va ser vicepresident de Nixon. I mentre era vicepresident de Nixon, va dir i va prometre que la sanitat havia de ser pública i universal per tothom. I el 74 va tenir l'oportunitat de ser president. I com sabeu, com us podeu imaginar, no hi havia sanitat universal i gratuïta. Clar, són moltes generacions de polítics prometent una cosa. Són moltes generacions preocupant-se per una qüestió important per la vida de cadascú. Així que l'Alexandria, l'Àlex, va decidir, ostres, en comptes d'anar a votar com sempre, perquè no em presento a les primàries, perquè no vaig al Comitè Nacional Demòcrata, al DNC, i presento la meva candidatura, així de qualsevol manera. I com a primera proposta, dic, ara sí, sanitat lliure, gratuïta, per tothom. L'Alexandria va competir amb 28 anys i amb 10.000 dòlars de pressupost, que per les eleccions americanes, sabreu que és molt poc, contra Jean Clouly, que portava des de 1999 ocupant una cadira al Congrés. I va guanyar, per les setmanes. Jo no sé si l'Alexandria acabarà sent presidenta, no sé si al final del seu mandat hi haurà sanitat lliure per tothom. El que sí sé és que l'Àlex, ella soleta, s'ha carregat tota l'elit del Partit Demòcrata a l'estat de Nova York i va camí de carregar-se tota l'elit del Partit Demòcrata als Estats Units, amb 28 anys, hispana i sense recursos. Aquesta és la grandesa de les primàries. Això és el que estem proposant, això és el que volem. I ara mireu, igual, com que abans hem demanat molts torns de veu, ja m'avanço, perquè una altra xerrada fa uns dies em deien, no, és que, home, a veure, tot això està molt bé, però escolta, és que hi ha un altre senyor que... Us presento i dono la paraula a la Cristina Altadí. Bueno, bona tarda a tothom, se'm sent bé? Bé, primer de tot, m'agradaria agrair l'assistència a tots i a totes els que avui us heu acostat fins aquí per conèixer més de prop el projecte de primàries. Des que aquesta plataforma va començar a prendre forma a la ciutat i des que es va difondre la convocatòria de l'acte on som avui, són moltes les persones amb les que parlant sobre el tema m'heu anat fent les mateixes preguntes i m'heu expressat les mateixes inquietuds a l'entorn del que estem parlant. És per aquest motiu que més enllà de venir a explicar-vos per què són necessàries unes primàries obertes a la ciutat de Reus com a única opció per aconseguir una alcaldia liderada per l'independentisme, em veig amb l'obligació d'iniciar aquesta intervenció partint de l'aclariment del que observo que us confon a molts de vosaltres. La primera d'elles és dir-vos que Primàries Reus no és un partit polític. Primàries Obertes és un instrument, és l'únic que tenim ara mateix que pot garantir concentrar el vot republicà a través d'una llista plural i que tingui com a base un compromís amb la República de Catalunya. A la ciutat hi estem presents des de fa gairebé 4 mesos. Comptem amb 400 persones adherides que ho han fet a través de la pàgina web de Primàries Reus i Primàries Catalunya. Aquí ho teniu, on us podeu anar inscrivint per adherir-vos. Us funcionem sense quotes d'associats ni donacions de ningú. És per aquest motiu, un cop acabat l'acte, tal com ha dit la presentadora de l'acte,
Tindreu a fora unes guardioles on, si esteu d'acord amb el projecte amb el qual estem parlant avui, doncs pugueu dipositar el que seria doncs, la voluntat. Perquè penseu que de moment el que fem només és comptar amb la voluntat, la predisposició, les ganes de treball i l'esforç de les persones adherides que estan creient en aquesta iniciativa i que porten setmanes treballant-hi. Molt fort perquè, per exemple, un acte com el d'avui sigui possible a la ciutat de Reus. I potser això és el germen d'una llista transversal amb base republicana que es converteixi en la més votada de la ciutat. La idea d'avui és aquesta. Feia èmfasis en que Primàries Reus no és un partit polític. Remarcaré per què. Segurament molts de vosaltres coneixeu la dinàmica de funcionament de primàries de partit en què són els militants els que, a través d'una votació interna, decideixen entre els diferents candidats que s'hi han presentat, finalment, quina serà la persona que encapçalarà la llista electoral del partit el dia de les eleccions. Nosaltres, com a votants, com a cens i com a ciutadans, el que fem és anar el dia de les eleccions i d'entre tots els candidats que s'han presentat, agafem i votem. A les primàries obertes és la ciutadania qui vota i qui decideix els candidats i candidates que conformaran la llista electoral que finalment es presentarà a les eleccions. Alhora, les primàries obertes, tal i com el seu nom indica, és un procés obert, en què no només hi tenen cabuda persones que procedeixen dels partits polítics, sinó també ciutadania, gent del carrer, qualsevol dels que ara mateix esteu aquí. Persones vàlides, aquelles que coneixen ben de prop les necessitats reals del municipi i que treballen des del seu àmbit professional per donar-hi resposta. I que potser ara, des d'aquest compromís amb la ciutat i el país, estan disposades a implicar-s'hi de forma més activa a través de la política com a eina de transformació real i efectiva per resoldre els problemes locals. I per què no dir-ho? Potser també hi ha gent que sent decepcionada per l'actual sistema i manera de fer política i funcionament de molts partits, on observa que la seva veu i la seva manera de fer ciutat no hi tenen cabuda. Perquè no ens enganyem, la partitocràcia i el seu sistema de fidelitats i lleialtats dins dels partits, de forma molt generalitzada, prima per sobre de l'interès general a l'hora d'establir sistemes de governança. En aquest sentit, tampoc estem parlant de llistes unitàries, perquè no es limita a partits polítics. Parlem de persones que acaben configurant una llista, ja que qui presenti la seva candidatura amb un programa electoral que haurà de defensar pot procedir, com us he comentat, tant de partits polítics com no. La formació de la llista definitiva que es presentarà a les eleccions municipals serà el resultat segons l'ordre de vots obtinguts en aquest torn de votació de primàries obertes. El sistema de votació es defineix mitjançant el reglament de primàries. Aprofito per dir-vos que en el cas de Primàries Reus, en el que fa referència al reglament, estem en una fase d'esborrany, es presentarà en assemblea d'aquí 10-15 dies, i pendents de les esmenes s'acabarà aprovant el text definitiu que serà el que finalment doncs, regularà quin serà el sistema de votació d'aquestes primàries a la ciutat de Reus. Dit això, les primàries obertes s'han d'entendre com molt més que una candidatura única i unitària, ja que representen una candidatura que agrupa i uneix els dos actors fonamentals que han estat acompanyant i segueixen fent-ho aquest procés cap a la independència de Catalunya, que són els partits polítics i la societat civil. Es tracta, doncs, no només d'una diferència important en el mecanisme que s'utilitza per formar la llista que finalment es presentarà a les eleccions, sinó també d'un procés obert i que garanteix un debat previ. Permeteu-me que us digui que en tot aquest procés hi ha tres qüestions que considero fonamentals. La primera d'elles, i per mi gairebé és la més important, és que les primàries obertes van més enllà d'un sistema d'aliances que tenen com a finalitat ser la llista més votada, ja que forces a treballar conjuntament i des d'un inici cap a la mateixa direcció, recollint les diverses sensibilitats ideològiques per acabar dissenyant i consensuant un projecte de ciutat que és el que s'ha d'acabar convertint en el projecte electoral definitiu amb el que presentar-se a les eleccions. I tot això amb una perspectiva clau, que és la de construir des de la base, des de la ciutadania, ja que garanteixes un debat ciutadà ampli en tot aquest procés, una escolta mútua, un respecte de totes les persones sorgides de la votació de primàries i que seran les que encapçalaran la llista electoral. Això genera participació, diàleg, consens i transparència des d'un inici.
Al cap i a la fi, no us estic parlant de res més que no sigui fer política amb majúscules. La segona d'elles és que amb aquest sistema de primàries obertes no ens arrisquem a decepcionar-nos amb els pactes postelectorals i no correm el risc de que les opcions independentistes no governin per falta de vots o per falta d'entesa. Amb el sistema de primàries obertes es força a l'enteniment i al compromís amb la República d'una manera prèvia a les eleccions. Contribuïm, per tant, a evitar debats de confrontació entre partits sobiranistes per centrar-nos en el debat de la construcció de ciutat en clau de país. A destinar els esforços només en treballar per governar des de les diverses sensibilitats, ja que l'equip de govern que surti escollit representarà tothom. Es deixa espai, per tant, a posar les bases de la unitat per construir la República de tothom i per a tothom des de l'inici i des de l'ens local. La tercera és que les primàries obertes representen una nova forma de fer política. Són, per tant, un instrument democràtic molt potent i utilitzat per moltes democràcies madures, que trenca amb la idea d'elits polítics i partitocràcia per donar cabuda a la participació, al consens i als valors compartits. És l'eina més efectiva per treballar els problemes reals de la ciutadania d'un poble o d'una ciutat des d'un sistema de participació política amb un sentit estricte de comunitat. Dits aquests tres punts, darrerament i entre l'entorn independentista i des de ja fa gairebé un any, no paro d'escoltar, però probablement vosaltres tampoc, els mateixos eslògans. Som república, fem república. Però què és ser república? Com l'estem fent, aquesta república? Me n'adono que repetim una i una altra vegada aquestes frases, el que jo ja m'atreveixo a dir que s'han convertit en els mantres a la catalana. Sabeu què són els mantres, oi? Pel budisme tibetà, cada mantra que recita el que busca és identificar-se amb un aspecte de la ment il·luminada per acabar convertint-se en real fruit de tantes repeticions. I els independentistes, darrerament, tant de repetir això, potser esperem que se'ns il·lumini la ment sobre com ser república o com fer-la. Perquè la qüestió és que ho desitgem, però no sabem com, i anem molt perduts. Per tant, no parem de repetir-ho, com si per art de màgia, demà ens haguéssim de llevar amb la ment ben il·luminada i tu, ja som una república. Però què hem fet? No hem fet res. Fer república implica treballar perquè aquesta sigui una realitat. I també significa creure en maneres diferents de fer les coses. Si les creiem, les crearem. Els mantres tenen com a rerefons això. I els mantres a la catalana que dic jo són l'oportunitat de fer i ser república a partir de maneres noves i diferents de fer les coses que encaixin amb els valors republicans. I la realitat és que gran part de la ciutadania d'aquest país i de la ciutat porta reivindicant des de fa temps que vol una altra manera de fer les coses. És el que estem buscant. Confiem fermament en que la república és aquest escenari on aquesta nova manera de fer les coses hi té cabuda. Però està clar que si volem resultats diferents hem de fer coses diferents. I el sistema de primàries obertes pot convertir-se en l'instrument en què aquesta nova manera de fer política sigui una realitat. Sobretot en el context en el que ens trobem, amb un poble empoderat i que participa de la vida política i social com mai. Vam demostrar-ho l'1 d'octubre i un any després seguim mostrant la mateixa capacitat de resposta i mobilització. Però no us penseu que això ve d'ara, i menys a Reus. A Reus tenim la sort de ser una ciutat amb una llarga tradició participativa. Som l'exemple clar d'implicació de la nostra gent a través de l'associacionisme i de les entitats. Per tant, el que no ens podem permetre és deixar perdre aquest potencial que tenim i l'hem d'aprofitar, ja que ara se'ns ofereix l'oportunitat de ser més actius al poder implicar-nos des del món local en la transformació de la cultura política i la consolidació de la República. L'altre dia vaig escoltar que l'exconsellera Clara Ponsatí concedia una entrevista. Deia: el procés no ha acabat si aquest s'entén com el camí per assolir la República. Té raó. Aquest camí s'ha de materialitzar des de diversos estadis i el món local n'és un d'ells, potser d'entre tots el més valuós, perquè els ajuntaments són el poder públic més proper a la ciutadania i per tant els que han de resoldre els problemes del dia a dia i consolidar la voluntat de la República dels catalans. I ara, aquest camí per assolir la República es converteix en treballar perquè el municipi, la força més votada a les properes municipals, sigui la independentista. En el moment en què ens trobem, per molt que hi hagi qui us digui
que les eleccions municipals no són com les estatals o les del Parlament i que, bueno, és que les ciutats no votem més en clau de ciutat. Que no us enganyin. Aquestes properes eleccions municipals tornaran a realitzar-se en clau de dos blocs ben diferenciats. I és aleshores on l'independentisme ha de guanyar novament. Hem d'aconseguir tenir ajuntaments compromesos amb el procés d'independència, amb la democràcia participativa i amb la regeneració democràtica al servei de tots nosaltres. Les municipals seran la clau en aquest camí a la República. I la llista més votada ha de ser la independentista. Ens pot anar d'un sol vot. El més probable és que qui tingui un vot més tingui l'alcaldia. I el més lògic és pensar que si l'independentisme es presenta com un únic bloc mitjançant un procés de primàries obertes, tindrà més possibilitats de guanyar. Ara mateix, Reus és l'única ciutat a Catalunya amb més de 100.000 habitants amb majoria absoluta independentista. Però també és cert que si anem a mirar les dades del que va succeir a Reus el 21 de desembre, Ciutadans va ser la força més votada, 32,49% dels vots. Això són 18.405 vots. I com a segona força, Junts per Catalunya, amb 11.410 vots. Ara us diré més dades. Sabeu quin és el nombre de vots que va sumar a les darreres eleccions municipals les forces independentistes, PDeCAT, Esquerra i CUP? Van sumar exactament els mateixos vots que Ciutadans va obtenir el 21 de desembre. Sí que és cert que si anem tots a una, probablement acabem sonant més vots. Però realment vosaltres us voleu arriscar a que cap partit independentista sigui la força més votada o que després de les eleccions no hi hagi pactes en clau republicana? No ens podem permetre tenir sorpreses a la ciutat. No ens podem permetre que l'alcaldia caigui en mans de Ciutadans o dels propulsors i còmplices del 155. No ens podem permetre que cap partit independentista sigui la força menys votada o que hi hagi pactes posteriors des dels despatxos que no siguin en clau republicana i que ens decepcionin a tots. Ens arrisquem a que els partits es posin d'acord un cop celebrades les eleccions i a veure què passa? O treballem plegats per garantir que l'independentisme sigui la primera força a la ciutat mitjançant una nova manera de fer que encaixi amb els valors republicans amb els que tots ens omplim la boca? Un procés participatiu, obert i altament democràtic no ens ha de fer por. Som la gent a les que les urnes no ens fan por. Si realment creiem en el que significa la paraula democràcia i els processos participatius, tothom s'hauria d'adherir a Promàries Reus, perquè com més força demostrem tenir, els partits polítics de la ciutat que es declaren en base independentista no els tocarà més remei que sumar-s'hi. I en aquest procés hem de garantir que la llista que finalment es presenti als comicis sigui on es dugui en el seu programa polítiques que permetin el desplegament i la materialització de la República Catalana mitjançant estructures d'autogovern municipal i la priorització de les necessitats socials. I aquest és el camí pel qual hem de procurar caminar plegats a partir d'ara, treballant per convèncer a tothom que hem d'anar junts per a una única finalitat. És que no hi ha més, així que seguim tenint molta feina. Moltes gràcies a tots. Nosaltres, la presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana, l'Elisenda Pelosier, un fort aplaudiment. Bon vespre. Quan ara fa uns mesos, el mes de juny, mes de juliol, doncs en un secretariat de l'Assemblea vam aprovar una resolució en la que dèiem que des de l'Assemblea impulsaríem primàries republicanes a les eleccions municipals als ajuntaments de Catalunya de més de 20.000 habitants o en aquells ajuntaments de menys de 20.000 habitants on no estigués garantida l'alcaldia independentista, doncs molta gent ens deia no sé per què us compliqueu tant la vida, no? Això no és qüestió de l'Assemblea, l'Assemblea s'ha dedicat només a fer la manifestació de l'11 de setembre i no s'ha d'embolicar en aquest tipus de processos. Aquesta proposta de resolució al secretariat nosaltres la vam sotmetre a la consulta a tots els socis i els socis la van aprovar amb un 88% de suport. Més de 10.000 socis de l'Assemblea, d'uns 11.000 que van participar,
van votar a favor d'aquesta proposta. Són molts més socis que han votat aquesta proposta que no militants de partits polítics han estat escollint alguns candidats a les eleccions municipals, fins i tot de ciutats tan grans com Barcelona. No? Per què vam fer aquesta proposta o per què el secretariat de l'Assemblea i els socis de l'Assemblea doncs, van acabar donant suport a aquesta proposta? Aquesta proposta tenia dos objectius. El primer és el de maximitzar el nombre d'alcaldies independentistes en les eleccions municipals. Creiem que en el context en el que estem, cada contesa electoral és una oportunitat. És veritat que ja tenim majoria independentista al Parlament de Catalunya, però sembla que aquesta majoria independentista doncs, no s'ho acaba de creure massa, no? Que té aquesta majoria social, que té aquest suport. Si l'ajudem amb resultats espectaculars en les conteses electorals dels propers mesos, potser aquestes excuses que a vegades dona tindran menys de sentit. Cada fita que tinguem en el camí, siguin eleccions, siguin altre tipus de fites, l'hem de transformar en una oportunitat. El 14 d'abril doncs, va ser arran d'unes eleccions municipals que es va proclamar la República. Per altra banda, tenim una característica que és la llei electoral, que fa diferents les eleccions municipals de les eleccions al Parlament de Catalunya o altres eleccions, en el sentit que si no hi ha una majoria absoluta que pugui configurar un govern municipal, la llista més votada amb un vot de més té automàticament l'alcaldia. Aquesta és la situació de la ciutat de Barcelona, on Ada Colau és alcaldessa comptant només amb 11 regidors sobre 41. I no hi havia possibilitat de fer majoria absoluta independentista perquè en aquell moment es van presentar com a Convergència i Unió, més Esquerra, més la CUP, tenen 18 regidors i la majoria independentista són 21. Doncs només amb 11 ja tenien l'alcaldia. Si sumem, si haguessin sumat juntes les forces independentistes, sens dubte la més votada haguessin estat elles i tindrien l'alcaldia de Barcelona. Si ens creiem que volem fer efectiva la República, no pot ser que deixem perdre l'oportunitat de tenir l'alcaldia de la capital del país en mans independentistes. Ara ho deia, fa una estona, ho deia la Diana Coromines, els altres hi apostaran a fons, molt a fons, amb molts diners, amb tot el suport dels lobbies econòmics. Ja han triat el seu candidat, que és Manuel Valls. I com deia la Diana, no el menyspreem, perquè algú que ha arribat a primer ministre de França, encara que la seva carrera política a França estigui acabada, que ha sigut alcalde d'una ciutat de la conurbació metropolitana de París, doncs no és qualsevol, és un animal polític. I tindrà molt de suport i molts de diners al darrere seu. I a més, el missatge que farà serà perillós. Molt perillós, perquè farà aquest missatge de la ciutat global, de la ciutat europea, perquè introduirà elements que a nosaltres doncs, a vegades ens costa una mica d'abordar i que hi té tota l'experiència francesa i que preocupen a ciutadans, el de la seguretat. A Barcelona doncs, tenim molts problemes de seguretat, tenim un índex de criminalitat que cada vegada està en augment. Abordarà aquests problemes d'una manera diferent probablement a la que estem acostumats i serà un perill evidentíssim. Si no, què acabarà passant? Que tindrem el mal menor, la política del mal menor és característica també de la ciutadania catalana, no? Quan algú ens espanta molt, doncs aleshores acabem votant el mal menor. El mal menor d'una alcaldessa de Comuns que sabem que a partir de l'1 d'octubre van a votar, no van votar a favor de la llei del referèndum ni van donar aquell suport, no? Va haver d'assumir les competències del Consorci d'Educació en exclusiva a la Clara Ponsatí per tirar endavant amb l'obertura dels col·legis a Barcelona, però bueno, sí que van a votar en el referèndum, en el seu col·legi electoral, l'alcaldessa de Barcelona, però a partir del dia 2 d'octubre es va passar tot el mes amb aquell lema de ni DUI ni 155, ni DUI ni 155, esdevenint un element de pressió, un dels molts elements de pressió que hi havia perquè no es fes la declaració d'independència.
Per tant, és evidentíssim que tenir la capital del nostre país en mans independentistes és molt important per fer efectiva la república. L'alcalde de la ciutat de Barcelona, doncs, o l'alcaldessa, té un impacte global que depassa moltes vegades, bueno, ara no, perquè ens hem internacionalitzat amb el conflicte i amb la violència policial de l'1 d'octubre, doncs ara ja som coneguts i és conegut, doncs, el president Puigdemont arreu, i el president Torra no tant, però una mica, però l'alcaldessa de Barcelona sempre han estat més coneguts fora, els alcaldes de Barcelona, que no els presidents de la Generalitat. Per tant, la importància és cabdal. Llavors, si no es fa una aposta de veritat per aconseguir l'alcaldia de Barcelona, com ens podem creure que realment volen fer efectiva la independència de Catalunya? És difícil creure-ho, no? Doncs, per tant, nosaltres el que posem als partits, els que els oferim, és una manera de formar una candidatura unitària que garanteixi, doncs, aquesta alcaldia independentista i que a més introdueix, bueno, m'he centrat molt en Barcelona, però són importants totes les ciutats, a totes les ciutats tenim riscos, tenim un unionisme que se la jugarà molt en aquestes eleccions municipals, que anirà a tot arreu a fer realitat el mite aquest inventat de Tabàrnia, però aniran a tot arreu i se la jugaran molt fort. No ens sorprenguem perquè és que passarà. Llavors, nosaltres hem de fer la mateixa aposta amb la mateixa força o molta més força, però nosaltres introduïm un segon element. Ells introdueixen un element que són els diners, que hi abocaran, doncs, els lobbies, que hi abocaran fons reservats, que hi abocaran qui sigui que està finançant, doncs, l'unionisme a Catalunya. Ho vam veure amb la mà de diners, doncs, que tenia la campanya de Ciudadanos a les eleccions al Parlament de Catalunya. Nosaltres hi hem d'abocar una altra cosa. I hem d'abocar, i aquest és el segon motiu pel qual, no? Perquè vam optar per donar suport a primàries republicanes, el segon motiu és que nosaltres hi hem d'abocar tota aquesta força de participació ciutadana que hem demostrat en aquests anys. Si una cosa ens ha caracteritzat és que els nivells de participació en la política de la ciutadania de Catalunya són els més elevats en aquests moments de tota Europa. En lloc d'Europa tenim sales plenes per discutir una candidatura com aquesta. En lloc d'Europa tenim el nivell de mobilitzacions i de manifestacions, de participació en xerrades, d'apoderament de la ciutadania que hi ha a Catalunya. I això fins ara no s'ha reflectit en els processos electorals. S'ha reflectit, doncs es va reflectir la seva màxima, el dia on es va reflectir de manera més potent, amb més potència, va ser amb el referèndum de l'1 d'octubre, del 1 d'octubre, però encara en els processos electorals normals no s'ha acabat de reflectir. Per exemple, quan vam fer la candidatura Junts pel Sí, que a la qual l'Assemblea, doncs, també va donar suport a la candidatura de la CUP, però va costar més, no? En el sentit, doncs, de que la seva anterior presidenta ja havia acabat el seu mandat, però va anar de número 2, la Carme Forcadell, la candidatura de Junts pel Sí, la Muriel Casals va anar de número 3, a la candidatura d'Òmnium de Junts pel Sí. Aquella candidatura de Junts pel Sí va estar molt bé i va generar molta participació i molt de suport popular, i van fer una web i es van inscriure 100.000 ciutadans, que eren com candidats, però en realitat la llista va ser feta per despatxos. Què va fer això? Que, per exemple, doncs el Santi Vila o el Germà Gordó, que va acabar el grup mixt imputat en un cas de corrupció, doncs també anessin en aquesta llista. Si aquella llista primer haguessin fet el registre dels 100.000 electors que donaven suport a Junts pel Sí i després haguéssim escollit la llista, doncs potser en aquests dos anys que algunes coses trontollaven o que algunes persones trontollaven al Parlament, no haguessin trontollat tant en el Parlament i en el Govern, perquè probablement aquells 100.000 persones que s'havien apuntat en aquella web de Junts pel Sí, no, els candidats, no, que es anaven penjant les fotos, haguessin tingut més vista per triar, o com a mínim haguéssim sigut tots responsables col·lectivament i haguéssim pogut exigir responsabilitats amb més força, no? Doncs això és el segon element pel qual apostem per les primàries, per la regeneració democràtica que representen. Nosaltres tenim un sistema electoral, la llei electoral,
que neix en un context, el de la transició, no? Que ara en veiem totes les seves febleses, i en aquell context es vol reforçar molt els partits polítics. I per tant es fan lleis electorals que blindin, que donin molt, protegeixin molt els partits polítics. Per tant, hem convertit els partits polítics en una mena de búnquers que tendeixen malauradament al sectarisme. No? I no tenim un sistema com el de llistes obertes, que encara que evidentment a tot arreu hi ha partits polítics i són absolutament necessaris i són els que canalitzen, doncs, les diferències ideològiques, les diferències programàtiques de la ciutadania, tenen instruments de lleis electorals que fan que matitzin la seva manera en què accedeixen al poder les persones dins dels partits. Quan un diputat s'ha de presentar per una circumscripció, com és el cas d'Anglaterra, i ha de respondre davant de la ciutadania d'aquella circumscripció, doncs ho ha de fer bé defensant, perquè és que si no la seva circumscripció petita no el votarà a les properes. Nosaltres no ho tenim això, tenim llistes tancades, bloquejades... Per tant, què podem fer? Doncs amb aquesta idea de les primàries obertes a la ciutadania, que en el cas, doncs, bueno, el primer que la va llançar va ser el Jordi Graupera, doncs què és el que fem? Fem que introduïm un procés previ que dona aquesta obertura que la llei electoral no dona. Quan anem a votar a les eleccions sí que tindrem el sistema de la llei electoral i votarem, però si prèviament hem apuntat a milers i milers de persones en un registre i són aquests milers i milers de persones que han decidit del primer al darrer quina és la candidatura que volen, doncs l'estarem fent molt més participativa, l'estarem fent molt més transparent, l'estarem fent més democràtica, serem molt més responsables del que votem i podrem exigir molts més comptes del que haguem votat els nostres representants. Per això és el segon element que fa que no estiguem impulsant, com altres vegades ha fet l'Assemblea, senzillament la unitat per la unitat o la candidatura unitària per la candidatura unitària, sinó que creiem que el millor instrument per generar aquesta unitat és el de les primàries obertes a la ciutadania. I això també ens fa república, en el sentit de que comença a introduir elements que poden indicar com serà aquesta república. En aquesta república, probablement, farem lleis electorals que experimentin, que siguin més obertes, que obrin més la política a la ciutadania, que afavoreixin més la participació ciutadana i la transparència. No és només que els ciutadans votin, sinó que també aquests candidats hauran de confrontar els programes, hi haurà debats per temes i tots col·lectivament acabarem configurant el millor programa, aquell que tingui el màxim suport de la gent que estigui inscrita en el registre d'electors. Des del punt de vista organitzatiu, perquè tot això amb tantes sigles i tal és una mica complicat, la primera cosa que vam fer quan ja va sortir ratificat pels socis, això va ser el juliol, llavors el mes d'agost, que l'Assemblea no fa vacances el mes d'agost, no tanca, el Parlament va tancar però l'Assemblea no, l'Assemblea només va tancar el 13, el 14 i el 15 d'agost. Durant el mes d'agost vam estar, la primera cosa que hem de fer és donar exemple. Si demanem als partits polítics que prioritzin no el seu interès de partit, sinó el col·lectiu, doncs si ja hi havia altres iniciatives que s'havien creat abans que nosaltres, que l'Assemblea digués que donaria suport o impulsaria primàries, doncs el primer que havíem de fer és posar-nos d'acord amb aquestes iniciatives. Aquestes iniciatives són Primàries Barcelona, que està constituïda com a associació, Primàries per la República, que ja havia fet aquesta convenció, no? Aquí el 14 de juliol, em sembla, Granollers, doncs ens vam posar a treballar amb aquestes dues entitats, aquestes dues plataformes, per veure com ens podíem posar d'acord. I ens hem posat d'acord per crear Primàries Catalunya. I Primàries Catalunya què és? No, Primàries Catalunya organitza les primàries, no és cap candidatura. Facilita la logística, facilita l'organització, s'acorden els reglaments electorals, garanteix la igualtat d'oportunitats de tots els candidats, instaurarà un comitè electoral per vetllar per les garanties dels processos, farà una mica aquesta supervisió
i també té el registre de dades, garanteix que complim la llei de protecció de dades, que això cada vegada és més important, i per tant és, fem, no, com a assemblea fem el que vam dir que faríem, que és que les impulsaríem. L'assemblea no es presenta a les eleccions. Quan deslegitimin en les primàries que impulsa l'assemblea, dient no, és que ara l'assemblea es vol convertir en un partit polític. No. Nosaltres ajudem a afavorir processos participatius que maximitzin les oportunitats per tenir alcaldies independentistes i que a més ho facin amb el màxim nombre possible, amb el màxim nivell possible de participació ciutadana. Què més fem? Doncs també parlar amb els partits polítics per convèncer-los de que siguin valents, que apostin, que no facin les coses com sempre, perquè no estem com sempre, estem en un moment molt excepcional i repetir, fer les eleccions amb la normalitat de sempre, doncs no sembla el més indicat, no? Has de fer apostes innovadores, has de demostrar que arrisques una mica, que arrisques, que prioritzes el col·lectiu a l'individual, i per tant doncs parlarem amb ells, però la manera de parlar amb ells amb més força és que hi hagi milers de persones que estiguin apuntades en aquest registre. Per tant, el que també aprofito per demanar-vos, si no ho esteu ja, és que us apunteu a, en el cas de, no, no és aquest, és primariescatalunya.cat, que és on està el registre d'electors, que és la primera cosa que hem centralitzat, que hem coordinat. Tenim un sol registre d'electors i aquelles persones apuntades en aquell registre, després cada ciutat que decideixi fer primàries, doncs ja tindran aquells electors perquè es demana el codi postal i per tant ja assignarem els electors a cada ciutat o cada municipi que faci les primàries. Però us demanem que d'entrada us apunteu al registre d'electors, que en feu difusió, que demaneu a la gent que s'apunti. És fàcil, no tan fàcil, perquè amb la llei de protecció de dades cada vegada les coses són més difícils i es compliquen més, amb la nova. És a dir, us heu d'apuntar, llavors rebreu un correu en el vostre correu electrònic i teniu una segona cosa a fer, que és validar aquest correu electrònic que rebeu. Per tant, hi ha dos passos a fer, però és relativament senzill. Aquesta és l'etapa en la que estem ara, no? De fer el màxim de publicitat possible, la màxima difusió possible, aquest registre d'electors. I després, bueno, aniran venint les diferents etapes, presentació de candidats, discussió, debats, fins que hi hagi doncs les primàries, que és que un dia anirem a decidir tots, si som milers, molt millor, doncs quina és aquesta candidatura guanyadora per portar la república i noves formes de fer política als municipis d'aquest país. Per tant, us animo a tots a fer-ne difusió i moltes gràcies doncs, a Primària Reus per haver cregut doncs, en aquest projecte des de ja fa molts mesos i us desitjo a Reus el màxim de sort i que no només guanyem l'alcaldia pels independentistes, que l'assegurem pels independentistes, sinó que a més introduïm noves formes de fer, que descobrim nous talents i que s'apropin a la política persones que amb els partits polítics tradicionals potser tampoc doncs, s'hi aproparien. Molta sort i moltes gràcies. Informadíssims, eh? Molt bé. Doncs ara començarem el pet de preguntes i respostes. Ara es facilitarà un micròfon per si voleu fer a les ponents alguna pregunta. I penso que va per... Hola. Hola, bon vespre. Aviam, m'ha semblat molt interessant tot això que heu explicat, però nosaltres necessitem molta, molta més concreció. Jo ara vinc d'un poble que està aquí a prop de Reus i la veritat m'ha semblat molt eteri tot i jo necessito saber això com es fa.
perquè nosaltres ens ho hem de fer tot, aleshores. O sigui, necessito que m'expliqueu com es fa això, vale? Aleshores, després, perquè tal com ho heu plantejat, jo el que veig és que si nosaltres arribem a una quarta llista, l'hem fotut, perquè aleshores tindrem la llista de Convergència, la llista d'Esquerra, la llista de la CUP, però el meu poble no, ens en estalviem una, i la nostra. Aleshores, hem de dividir més el pot independentista. Com aconsegueixes que els altres vinguin a la teva llista? Com es fa això? Quina és la idea? Que ara al final potser ho he entès una mica de que o sigui, ens hem d'inscriure tots en el registre. Aleshores, m'imagino que si jo vaig allà a l'alcalde del meu poble, que no voldrà ni en conya posar-se a la... Ell ja ho té, ja té el seu sou, fa 40 anys que guanya, i aleshores, quina necessitat té aleshores? Bueno, doncs, si li dic, no, però és que ha de Castell... No, del meu poble, bueno, Castellvell... resulta que ens hem inscrit a primàries perquè volem primàries la meitat de la població, doncs no sé si això seria un argument. Però clar, jo el que veig és que per la llei de protecció de dades tampoc no sabrem quanta gent hi ha inscrita, no? No sé. El nombre de gent que hi ha inscrita de cada població, sí. Vale, d'acord, el nom, no. Bueno, doncs això, jo necessitaria més concreció, com fem per no ser una força més independentista tal, si aleshores tindrem un nom comú, quin nom tindrem, quin programa tindrà aquesta llista que es presentarà, perquè si resulta que res m'hi presento jo i la meva veïna, doncs ella pensa blanc i negre, totes som independentistes, però respecte al pipicant, no sé, no? Bueno, la pregunta és aquesta, que jo necessito concreció per això, com es fa. O sigui, jo el que he vist és una cosa com molt teòrica i potser engrescadora i tal, però com es concreta això? Per poder-te contestar, la primera cosa, el teu poble quants habitants té? Bueno, el meu en concret en té 2.500. Representa, ets de l'ANC o ets una ciutat, no ets de la territorial de l'ANC del poble, no? O sigui, sí, sóc de l'ANC, sóc la secretària. Ets la secretària, val, d'acord. Sí. Bueno, a nivell de territorials de l'Assemblea, em sembla que és aquesta nit que s'envia un missatge amb un PowerPoint amb tota una sèrie de d'indicacions i de concrecions. A veure, per fer-ho una mica senzill, però que tampoc és tan senzill. No, o sigui, no estem dient que a tot arreu de Catalunya ho hem de fer. Cada territorial de l'ANC ha de conèixer les circumstàncies del seu municipi i valorar si realment hi ha elements, no? El primer que nosaltres dèiem en aquella resolució que vam sotmetre a la votació de la militància era, en principi, si ja hi ha alcaldia independentista, no, però hi poden haver excepcions. Podem tenir una alcaldia independentista, però amb unes maneres de fer que no ens acabin d'agradar, o amb pacte amb no independentistes, i que considerem que hi ha elements també que fan necessari impulsar un procés d'aquesta mena. Doncs això és una mica el primer que heu de valorar vosaltres. A vegades la millor manera de valorar-ho d'entrada és fer una reunió de la territorial, dels socis de l'ANC, oberta al poble, que vingui qui vulgui, i una mica ho discutiu entre tots si realment doncs, creieu que realment val la pena fer-ho al vostre poble. Una vegada heu fet això i heu valorat, si dieu sí, realment, pel que sigui, perquè la persona que hi ha, encara que sigui d'un partit independentista, que no sé si és el cas, sí? Doncs pel que sigui, és que estic parlant per parlar perquè no conec les circumstàncies, però porta 40 anys i no fa res i necessitem aquí noves formes de fer i nous candidats i bueno, llavors decidiu tirar endavant una cosa d'aquesta mena, llavors aposteu fort per el tema del registre, aconseguir el màxim d'inscripcions al registre de ciutadans del vostre municipi i anar a parlar amb els partits, no? Anar a parlar amb els partits per intentar-los convèncer. Llavors, la fase final
A la fase final decidireu si, ateses les circumstàncies, sapiguem tot el que hi ha, si els partits hi aposten o no hi aposten, si s'ha generat molta il·lusió, si no, doncs acabareu decidint al final si ho feu o no ho feu. Vull dir, començar no vol dir necessàriament culminar. Pots començar un procés, veure que no es donen les circumstàncies òptimes i al final doncs, decidir que no ho tires endavant. Una mica, de manera genèrica, és el que et respondria. Però a banda, les territorials de l'Assemblea rebreu un pack d'informacions que em sembla que estaven a punt d'enviar aquesta nit o demà al matí. Jo volia afegir només que si realment veieu que val la pena i que la gent estan disposats a treballar per fer-ho possible, jo ho tiraria endavant, perquè justament en aquest país en sabem molt d'això, no? Quan la societat civil s'uneix i treballa i aboquem esforços, hores, podem fer coses increïbles com les consultes. Vull dir que jo, si realment hi ha la voluntat i es veu que hi ha un mínim, diguem, perquè l'operació surti bé, jo ho tiraria endavant, o sigui, no tinguem por, no tinguem complexos. És una idea molt gran i que crec que finalment ha d'acabar triomfant a tot arreu. Per tant, quan abans comencem, millor. I jo afegiria que encara que siguis de Castellbell, no? Has comentat que eres, bueno, crec que alguns dels dubtes que has expressat serveixen molt bé per aclarir alguna de les coses de gent que està a la sala. És curiós que molta gent el que fa és acusar una mica de dir, no, és que dividireu molt més el vot. No, és que el nostre objectiu és sumar el vot. O sigui, és que amb aquesta única llista tot el vot independentista estigui aquí. Per tant, el nostre objectiu no és fragmentar-lo molt més, és unir-lo. I si els partits polítics, de la manera que està establert ara mateix el sistema, no estan agafant el toro per les banyes, o com es digui, no? Doncs algú l'ha d'agafar. Perquè el que està clar és que no podem perdre ni un vot i no podem permetre que la força independentista sigui la menys votada a la ciutat. Llavors, l'objectiu i la idea és aquesta. I ara estem en aquest estadi, en el d'intentar aconseguir això. Ara ens estem movent en el que és en aquest tempus. Més endavant, si veiem que les forces independentistes, els partits de Reus no sumen, si sumen, no ho sé, s'obriran tantes possibilitats com veiem també que això vagi agafant embranzida i també doncs, la societat civil, la gent de Reus, vegi que realment el que necessitem és anar tots a una. Aleshores, ja veurem, ja veurem què passarà, és avançar una mica a conteixements. Això per una banda. I després el tema de concretar en funció de quin programa. Bueno, ho hem comentat, no? Es presentarà gent, s'hi pot presentar gent que vingui de partits, amb el seu propi programa, amb el seu equip, es pot presentar gent de la ciutadania, del carrer, qualsevol de nosaltres s'hi pot presentar. I després això passarà per una votació de primàries que es regula la votació a través doncs, del reglament de primàries. I a partir d'aquí, clar, evidentment d'aquí sortirà un resultat d'unes persones que han estat les més votades. Pot ser que una et vingui de més de dretes, l'altra sigui més d'esquerres, l'altra no sigui, no, es mogui per entremig. I a partir d'això aquestes persones el que han demostrat és aquesta capacitat de ficar-se d'acord per crear i consensuar un programa electoral que sigui el que vagi a les eleccions. Per tant, és el que estem... El que s'està demanant a través de primàries obertes és aquest procés molt més participatiu en què nosaltres com a ciutadania també hi prenem part, però també aquest compromís, no, de realment acabar dissenyant un programa que compleixi les expectatives que té i el que vol la gent, no a posteriori. Una mica la idea, no sé si té respost per aquest costat. Hola. La primera cosa, ho sento, ho haig de dir, no és veritat que no hi hagi ningú de l'executiva d'Esquerra. Me toca. El que no m'he sentat és a primera fila, perquè he pensat que no estava bé. La segona cosa és que... la segona cosa és que vagi per endavant el meu respecte per tots els de la sala, que em sembla que ens coneixem força molts de nosaltres. I penso que l'objectiu és compartit, i afortunadament aquí sí que penso que sempre ens trobem. Clar, el tema està ben bé en la plataforma i em centraré molt en Reus, perquè francament entenc que Barcelona és un altre univers. O sigui, sé el que ha passat amb l'Ada Colau, ho entenc perfectament, i tot plegat no és el que passa a Reus. Llavors, des de la meva experiència
personal, i de veritat que ja no parlaré com a partit, sinó personalment i com a treballador de l'Ajuntament de Reus. Jo ho veig molt complicat, això, aquí. Primer, perquè les forces independentistes de Reus no estan pel cas. Llavors, jo crec que és molt pertinent la pregunta de, perdoneu, però i si diuen que no, al final, què fareu? Perquè jo he vist... El què? No, que està bé, però vull dir, si serà una quarta candidatura o no. Jo, és superlegítim, no, cap mena de problema. La segona pregunta que se m'obriria és, d'acord, el programa electoral que surti primer serà l'escollit i el que representarà Primàries Reus, però això vol dir que pot ser de dretes o d'esquerres? És que això no m'ha quedat molt clar. O sigui, el tema de consensuar un programa electoral dintre d'un partit no l'entenc, potser perquè no l'he viscut mai. I voldria que m'aclaríssiu una mica aquest punt. I ja està. Gràcies. Sí? Vaig entrar en el tema de Reus. No, com a reflexió general, clar, aquesta idea de si això acaba sent una quarta llista, és que si d'entrada dius que si no s'aconsegueix que els partits vinguin no et presentes, els incentius perquè els partits s'assumin són nuls, desapareixen totalment. Llavors, això no, evidentment no es diu a priori. Al final, la gent de cada lloc que hagi participat d'aquest procés decidirà. En funció de moltes circumstàncies, decidirà. Però si d'entrada diguessis que si no aconsegueixes la unitat ja no et presentes, estic segura que no tens cap candidatura unitària. Ni més ni menys. Jo el que et vull respondre és que en el sentit en què Primària Reus no és un partit polític, són els electors d'Esquerra Republicana els que potser també pressionen, perquè probablement són els que volen això. Volen que aneu tots junts. Per tant, jo no crec que fragmentem el vot. Probablement, a lo millor el vot, en certa manera, l'estan fragmentant els partits tradicionals en el moment de no voler anar tots a una, en un moment en què els electors d'Esquerra Republicana, els de la CUP, els del PDeCAT o qui sigui, estan volent una altra cosa. Per tant, crec que arribats en aquest punt, sou els partits els que us heu de ficar les piles i heu d'entrar-hi, perquè si el poble ho diu, és el que heu de fer, perquè és la gent que al cap de la fi votarà. Com a segon tema, deies, dretes o esquerres, com ens ficarem d'acord? Bueno, a veure, quan hi ha eleccions, com funciona? Hi ha les llistes més votades, els partits es fiquen d'acord, se creen les majories, hi ha els pactes postelectorals, no? Allí, en els pactes postelectorals també hi ha gent que ve de dretes, hi ha gent que ve d'esquerres. Oi que hi és? Oi que us fiqueu d'acord certs partits polítics en aprovar pressupostos, potser, amb els que no hi esteu d'acord? Doncs aleshores, per què no ho podem decidir tots abans? Bueno, jo és que m'emociono parlant d'aquests temes, ja sóc així. No hi ha rèpliques! Per què? Ja sé! Em deixen paraules! S'ha acabat? Sí, bona nit. Jo volia parlar de Reus i preguntar una qüestió en relació amb l'èxit que pot tenir aquesta iniciativa tan lloable com a les Primàries Reus. La pregunta és per als tres ponents i la següent. Quin creuen que és el factor que pot decantar més assolir doncs, aquesta iniciativa i tirar l'endavant? El fet doncs, que pugui realitzar-se efectivament aquest procés participatiu de Primàries fins a assolir aquesta candidatura per la República. El primer, l'autocrítica i la reflexió dels partits polítics com a factor determinant. Segona, la profunda indignació dels que van participar el 1 d'octubre i que ens sentim profundament traïts pels partits polítics que havien d'aplicar el resultat del 1 d'octubre i que no ho han fet, acatant cada dia el que diu l'estat espanyol, o una possible candidatura
de Primàries Barcelona, és a dir, una candidatura, diguem-ne, constituïda per aquest procés participatiu, que faci que la capital decanti a favor de la constitució d'aquesta candidatura les altres, diguem-ne, ciutats del país. Quins són d'aquests, quin és d'aquests tres factors el que pot ser més determinant a l'hora de tirar endavant això? La reflexió dels partits, l'autocrítica, la indignació de l'electorat en relació amb els partits polítics, o el fet que Barcelona com a capital assoleixi de fer això i per tant això procuri i faci possible unes altres candidatures d'aquest tipus a les capitals comarcals. Però jo crec que l'autocrítica és el que, diguem, els partits tenen pocs intensius per fer autocrítica, ja ho estem veient, n'hi ha molt poca. Jo crec que el que és fonamental és que les bases, els que no esteu d'acord amb com s'han portat, com s'ha fet la gestió, no? Sobretot aquest últim any, després de, això que comentava vostè, no? La no aplicació del mandat de l'1 d'octubre, aquesta renúncia rere renúncia, tots els que no hi estem d'acord, els votants d'Esquerra, de PDeCAT, etc., doncs heu de pressionar, feu soroll, mobilitzeu-vos, forceu les cúpules dels partits a participar d'aquestes primàries. Després, el punt que també és molt important és el de seguir igual de mobilitzats la gent en general. O sigui, com ja deia abans la Elisenda al final de la seva intervenció, apunteu-vos al cens, inscriviu-vos si encara no ho heu fet, al cens de primàries en el web de Primàries per Catalunya. Presenteu-vos, impliqueu-vos doncs això, en aquest procés. Volem, sobretot, el que és important és que surti tota aquesta gent, tot aquest talent que hi ha ara en el teixit social, associatiu, i que no es canalitza políticament, aprofitem-lo. No tinguem por de presentar-nos, no? Com més candidatures hi hagi, més inscrits, més mobilitzacions, millor. Jo crec que aquests dos factors són fonamentals. L'autocrítica dels partits, això no vindrà si no hi ha les altres dues, aquests altres dos factors que són el que al final crec que ha d'empènyer els partits a reaccionar tard o d'hora. Toca a mi? Moltes gràcies. En primer lloc, vull donar les gràcies a totes les dones que participeu en això. Avui dormiré tranquil. Un moment, deixeu que aplaudir, que jo vaig per penya. Tinc 90 anys. I per primera vegada em dono compte que aquest projecte que tenien els Verds Republicans, sobretot la CNT, d'aquella dona és un gran valor molt provat de Catalunya, s'està convertint en aquell moment en realitat. Jo, no perdem el temps. Veiem, jo vos vull fer seriosament unes propostes. En primer lloc, crec que el que heu d'aconseguir és una comissió, parlo de Reus, on s'expliqui els problemes que té actualment el poble de Reus. Se posaré un exemple molt senzill. Avui dia a Reus, un dels grans gastos que hi ha són les obres públiques. Si vosaltres passeu pels carrers, això ho podeu comprovar, les rajoles estan trencades. És incomprensible que actualment, a l'any 2018, amb els materials que hi ha, es produeixin aquests defectes, que a la llarga és un gran gasto públic que es podia destinar a altres llocs, a altres, diguem-ne, afers més necessaris. Se posa un exemple. Jo estic fent, tinc avui dia, que no l'he portat a casa perquè són coses particulars, una instància al senyor alcalde, on fa 10 anys que estic lluitant perquè l'obra de Reus es mulli. Avui dia es treballa amb obra seca. He parlat... No, la pregunta que vull fer ja se l'he fet. Que s'organitzi
condicions, que parli dels inconvenients que avui tenen a la ciutat, que poden portar un estalvi de diners, que aquests diners es poden portar amb ajudes socials, amb el que sigui. Aquest és el principi. I llavors, en aquell moment, se fa la prova de que això pot ser. Com? Una de les coses, repeteixo, són les obres públiques. Antigament, l'obra es mullava. Avui no es mulla. Jo... A veure... Sí... Deixeu-lo acabar. Com es diu vostè? Jo em dic Ramon. Ramon. Si em necessiteu, ja ho sabeu. Sí. En lloc de fer una pregunta, el que ha fet és un reclam i un anhel del que veu que falta en aquesta ciutat. Jo li he fet una pregunta. Aleshores, primàries obertes, el que hem comentat és que pot apuntar-s'hi tant gent que vingui de partits polítics, amb el seu programa, com ciutadania i com gent del poble, que estem en un moment en què la gent del poble no només estem molt autoorganitzats i ens mobilitzem quan cal, sinó també és que estem envoltats de gent molt professional, gent que sap de moltes coses dins de la seva àrea. I el que es busca és que les llistes estiguin formades per gent doncs, amb aquests coneixements sobre la ciutat i que s'impliqui sobre la ciutat. El que es busca és això. I evidentment el que es busca també és veu, no? Donar veu a propostes com la seva, vull dir, és així, és que no digui res que no hagi de ser. Per tant, moltes gràcies. Les comissions, això quan comencem amb els debats sectorials, no? Una mica és la idea, que de cada tema obres públiques, vostè ha aixecat un problema que jo el desconeixia, perquè jo soc de Barcelona, no soc de Reus, però de, potser s'estan fent obres molt faraòniques a Reus per una banda, però en canvi amb les coses del dia a dia doncs hi ha un cert, bueno, deixadesa. I per tant, doncs és un tema important, no? Que potser vostè ha aixecat una cosa que està passant aquí a la ciutat i que potser al darrere hi ha coses més profundes, no? Més, bueno, una mica més enllà.
per tant, suposo que la gent que es vulgui presentar a les candidatures de primàries de Reus, doncs que en prenguin nota.